Hola, sóc en Ferran Piqué, dels Amics de les Arts. Us deixem aquest conte que es diu Louisiana o els camps de cotó perquè tota la gent del Teatret del Serrallo el pugueu gaudir. Una abraçada. Avui, els nens els posem a dormir nosaltres. Avui coneixerem la història de Louisiana o els camps de cotó. En Roger sempre ha fet el seu aire. Ja de petit, feia i desfeia. Sol o en companyia, anava sempre d'una banda a l'altra, d'una banda a l'altra, d'una banda a l'altra, fins que un dia, quan va ser prou gran, va decidir marxar lluny de casa i fer vida en 1000 ciutats. Va viatjar per tot el món, per països molt diferents, i, és clar, va haver d'adaptar-se a la manera de fer dels llocs que visitava. Iurtes, iglús, tipis... Va dormir en llocs on probablement no hauria dormit mai si no hagués marxat de casa. Va tastar menjars molt diferents dels que estava acostumat. Menjars de tota mena, que probablement no s'hauria imaginat mai si no hagués decidit conèixer altres cultures. Viatjant pel món, va conèixer gent ben diversa. Alguns vestien amb molta roba, d'altres amb poca. També parlaven idiomes diferents i va aprendre a dir hola en moltes llengües. Bonjour, allo, hola, hello, xin chao, konnichiwa. Però un dia, de passada, va fer nit en un poble i, sense preveure-ho, s'hi va acabar quedant. És un poble petit, a Louisiana, una zona molt gran dels Estats Units que està plena de camps de cotó blancs i immensos. I és des d'aquí, des d'aquest poble, des d'on escriu una carta a la seva família per dir-los que està content, que tot va bé, que hi té una casa molt gran, lluny de tot, i un cotxe 4x4. I la carta diu així. Estimats pares, ja sé que us semblarà estrany que després de tant de temps us enviï aquesta carta. He viatjat per molts llocs. He tastat menjar increïble. He après moltes llengües. He conegut gent de cultures diferents. Ara estic bé. Visc a Louisiana, als Estats Units, amb la meva dona i una filla, la Rose, de 3 anys. Tinc una casa lluny de tot i un cotxe 4x4. Si voleu venir un dia, tinc llits de sobres. Mireu al Google Maps. Hi he posat un enllaç. Cliqueu-hi. Veureu on visc. A la carta els descriu com és el poble. Els explica que només hi ha una botiga on hi venen de tot i és plena de coses. Els comenta que sempre que hi va a omplir el rebost, el despatxa un avi que li fa pensar en algú de la família, i això el fa estar content i trist alhora. També els diu que té una filla de 3 anys que es diu Rose i que té els ulls del pare. Que en Roger sempre li parla en català i que fa molta gràcia, perquè de vegades s'embolica amb les paraules i quan van a dormir, per exemple, hi ha dies que confon bona nit i pantalons. En Roger també els diu que la Rose és molt riallera i que té un nino de peluix que és un ós rentador, un animal molt típic d'allà. Es veu que la Rose li va posar de nom Pet, que en anglès vol dir animal de companyia. I quan va saber què significava pet en català, doncs va esclafir a riure. I ara, cada vegada que l'abraça, abans l'ensuma per comprovar que no faci pudor.
A la carta hi ha volgut posar una foto de la Rose. Els explica que no hi surt gaire bé, perquè sempre fa ganyotes. A més, com que ell sempre li diu «para quieta» abans de fer la foto, ara la Rose es pensa que en comptes de cridar «patata» s'ha de dir «para quieta». En Roger els explica que a casa seva hi té un porxo, des d'on es veu un cel que no te l'acabes. Que a la nit sempre hi surt i pensa en ells. I quan a vegades la Rose l'acompanya, sempre li pregunta si des d'allà es veu casa els avis. També els demana perdó per haver marxat com va marxar, tan tranquil, sense avisar-los. Però els diu que no pateixin, que ell està bé, que li va bé, i que per molt lluny que estigui, quan hi hagi de ser, hi serà, que comptin amb ell. I els pares d'en Roger, feliços de saber que el seu fill ha viscut tantes aventures i que està bé, acaben de llegir aquella carta que tenien tantes ganes de rebre i es queden amb la frase final que en Roger els ha escrit, que té ganes de veure'ls, que l'avisin amb temps, però que té llits de sobres. Està dormint. I si el despertem? Jo crec que ens vol explicar un conte. Ho provem? A veure qui diem tots. 1, 2 i 3. Desperta, mico Paco! Em sembla que s'està despertant. Vaig ajudar-lo. Mireu. Està una mica despert. Mico Paco, que et despertes? Oh! Hola, nens i nenes! Com esteu? Esteu bé? Que us divertiu molt a casa? Us vull explicar un conte. Que el voleu escoltar? Doncs vinga, asseieu-vos amb un coixí, obriu bé els ulls, escolteu bé amb les orelles i... El mico Paco és un mico peresós. Per això es passa tot el dia dormint. I la història que us explicarà té a veure amb el que feia quan vivia a la selva. Escolteu, escolteu bé. La selva del peresós. El mico Paco vivia en una selva plena d'arbres. En aquesta selva hi vivien també altres animals. Ocells, porcs senglars, cérvols. I el mico Paco, que el veieu? És una mica difícil de veure, A veure si el trobem. Mireu. Mireu el mico Paco, on està. I què està fent? Està dormint, perquè es passa tot el dia dormint. Un dia, en aquesta selva, hi va arribar una màquina. Va començar a fer una mica de soroll, aquesta màquina. Els animals es començaven a preguntar què era aquesta màquina. Però el mico Paco
Estava... Mireu-lo, aquí. El mico-paco estava dormint, no sabia que hi havia una màquina. Van arribar més màquines. Aquestes màquines van començar a tallar els arbres i tothom va començar a marxar. Mireu els ocells com fugen. Fugen tots de la selva. Però, i el mico-paco? Què està fent el mico-paco? A veure si el trobem... Mireu, el mico-paco encara està dormint, no ha sentit les màquines. Ai, mico-paco, desperta, mico-paco! Cada vegada quedava menys selva. Mireu, fins i tot les persones fugien d'aquesta selva, totes corrents, veieu? Feien molt de soroll aquestes màquines, molestaven molt. I els animals gairebé no en quedava cap. Però el mico-paco, mireu-lo, és tan peresós que encara està dormint i no sap res de res. Ai, ai, ai. Només queda l'arbre on està el mico-paco dormint. El veieu? La màquina l'està a punt d'agafar. Si el cridem, a veure si es desperta. 1, 2 i 3. Mico-paco, desperta! A la selva no va quedar-hi res, de res. Ni arbres, ni ocells, ni els altres animals, ni les persones, ni el mico-paco. Un dia va arribar una persona i va començar a plantar unes llavors. Amb les pluges de la selva es van anar regant i mireu, a poc van anar creixent arbres nous. Ostres, que el veieu? L'esteu veient? El mico-paco? Mireu, està aquí. Home, mico-paco, però què està fent? Està dormint una altra vegada. I amb les pluges, la selva va créixer molt, van créixer molts arbres i encara era més gran i més bonica que abans. Mireu, van tornar a viure-hi els ocells, van tornar-hi altres animals i les persones van tornar a venir a viure. I les màquines es van trencar i no van fer més soroll ni van arrencar més arbres. Però, i el mico-paco, que sabeu on és? A veure si el trobeu. Jo ja l'he vist. Mireu. Està aquí el mico-paco. I què està fent? Dormir. I conte contat, el conte del mico-paco s'ha acabat. Hola, nens i nenes. Sabeu què? M'ha trucat el meu amic Tomàs i m'ha dit: per què no expliques el meu conte per Sant Jordi? I dic: ah, mira, quina bona idea. Com? Que no sabeu qui és el Tomàs? Ah, no? Doncs això ho arreglo jo explicant el seu conte. Sí? Preparats? Mira, el conte es diu El petit bailet. Mireu-lo, que és bonic. I diu així: vet aquí una vegada un nen que es deia Tomàs. Era un nen feliç que sempre jugava, content, i tothom li deia petit bailet. Li agradava molt jugar a bàsquet i a córrer, imaginant que era l'animal més ràpid de tots. Però aquell animaló sempre queia, i si jugava a bàsquet es torçava el turmell. Pobret, Tomàs sempre es feia mal, i ell plorava i plorava, li feia tot molt mal. I els seus amics, en comptes d'ajudar-lo, reien d'ell i li cantaven: petit bailet, mai no para quiet, tot li fa mal, fins i tot un pet. Ai, quins amics! Molt malament. Llavors en Tomàs s'enfadava i s'enfadava. S'enfadava tant que el cap començava a fer-li molt de mal i tornava a plorar. Mireu que enfadat. I és clar, tothom tornava a riure d'ell i li tornaven a cantar la cançoneta. En Tomàs va decidir que mai més jugaria. Seria un nen avorrit. Mireu-lo que enfadat i avorrit. Oh, i a l'hora del pati seia en un raconet
a no fer res, a no jugar. Però un dia, a l'hora del pati, un grup de nens jugava a ser castellers. I sabeu què va passar? Que van caure de cop i volta, uns sobre els altres. Quin enrenou de cames, braços i peus. Mireu quin castell que havien aconseguit fer, però van caure. En Petit Vailet, allà des del seu raconet d'avorriment, ho va veure tot. I va anar corrents, imaginant que era l'àliga. Mireu! Li encantava l'àliga de la festa major. I quan va arribar allà, en aquell enrenou de nens caiguts, es va ficar venes als turmells, que ell d'això en sabia molt, i va ficar tirites a les rascades i va fer petonets als nyanyos. Des d'aquell dia va tornar a ser un nen feliç. Ningú més se'n reia d'ell. Ara sempre el cridaven quan algú se'n feia mal. I és que en Petit Vailet, en qüestions de mals i pupes, tenia molta experiència i d'ajudar encara més. I aquesta és la història del meu amic en Tomàs i espero que us hagi agradat. Adeu! Bon dia, bona tarda o bona nit. Què us sembla si us explico la llegenda de Sant Jordi en forma de poema? Sí? Orelles obertes, que comencem. I diu així: ulls ben oberts, mireu allà dalt, no és cap ocell, sinó el més gran dels dracs. Animals de mil en mil, però encara no en té prou. La princesa està en perill, ja no en queda cap més bou. Sant Jordi just a temps, cavalca fins trobar-la, travessant més de 100 camps, escotillant-se per salvar-la. Mata la bèstia d'una punxada, amb molta modèstia torca la sagnada. Per la vella princeseta cull la rosa que ha nascut. Amb la gesta molt ben feta marxen cavaller, llança i escut. Poema de Sant Jordi. I tinc un altre. El voleu escoltar? Mira, diu així. Aquest el llegeixo. Vet aquí un poble, un drac i un castell. Vet aquí que d'animals no en quedava ni la pell. Vet aquí un drac amb molta gana i una princesa en perill acorralada a la façana. Vet aquí una boca esgarrifosa, un cavaller i una situació ben perillosa. Vet aquí Sant Jordi, una punxada i un drac mort. Vet aquí una llegenda acabada i un roser al nostre hort. Espero que us hagin agradat aquests poemes. Que tingueu molt bona diada. Nenes, us vull explicar 2 contes en forma de poema. Què us sembla? Començaré pel conte de la rateta, que la tinc aquí al meu costat. Que coneixeu el conte, sí? Vinga, preparats. Diu així. Una rateta molt presumida vol casar-se aviat, posant en perill la vida per fer-ho amb aquell gat. Es va trobar un dineret quan es comprava l'escaleta i es va comprar un llaç rosa i lila un poc violeta. Quan la van veure passar, van anar al seu balcó. La volien fer casar amb algun animaló. Tots li ensenyen quina veu, fan contents al dematí, però quan sent el marrameu, ingenu accepta aquell fadrí. Es casa ella ben mudada, estrena un llaç i un vestit. Però el gat se l'ha menjada quan estaven junts al llit. Conte de la rateta. Ai, pobreta, que se l'ha menjat. I ara us explicaré aquest conte d'en Patufet, que segur que el coneixeu. Preparats? Diu així. Amb la seva barretina arriba en Patufet. És petit com jo i porta un dineret. Fent patim, patam, patum, canta fort com ho fas tu. No porta paraigües i ara plou. Corre, Patufet, que vindrà el bou. S'ha amagat sota una col, esperant que surti el sol. No ha tingut pas gaire sort, doncs se'l menja aquell gran bou. La mama la tipa i es fa un pet. L'abraça fort i li diu: ai, com t'estimo, Patufet. Conte d'en Patufet. Espero que us hagi agradat aquesta versió en forma de poema. Adeu! Comencem pel primer, que es diu: el meu pare es pensa que sóc un noi. Mireu, la cara de la nena. El meu pare es pensa que sóc un noi. A veure...
Hola, em dic Alexandra, tinc 7 anys i m'agraden els bitxos, el gos ninja i tota mena de llibres. Mireu, li agrada tant el gos ninja que té un pòster a la seva habitació. I li agraden els llibres, de tota manera, i li agraden els bitxos. I també les marietes. Clar, perquè les marietes són un insecte també. Sí, però... Es diu Alexandra i té 7 anys. Són molt mones. Moníssimes. El que més m'agrada és veure pel·lícules de por a la nit. Li agrada. El meu menjar preferit són els espaguetis. I també les quispetes. Oh, també. M'agraden tant els espaguetis que menjaria espaguetis per dinar, per sopar i també per esmorzar. Però amb sal no. Bueno, millor sense sal. Sí. Vale. I sóc una nena. És fàcil d'entendre, no? Vosaltres ho enteneu? Tu ho entens, Àlex? És una nena, l'Alexandra. Però... Oh, doncs el seu pare diu que no és gens fàcil d'entendre. A veure, que no veuen els dibuixos, carinyo? Sí. Per el seu pare no és fàcil d'entendre. El seu pare se pensa que és un nen. Se pensa que se diu Alexandre. I no, se diu Alexandra. I se pensa que li agrada la lluita. I que li agrada la pesca. Però això són coses que li agraden a ell, no a ella. Sí. Al seu pare li agrada la lluita lliure i anar a pescar. I se pensa que a ella també. No entén que a ella li agraden els bitxos, el gos ninja i els llibres. Sí. Sempre diu que quan sigui gran canviaré d'idea i que quan creixi voldré ser un noi, em voldré dir Alexandre i no m'agradaran els bitxos, no m'agrada el gos ninja i tampoc m'agradaran els llibres. El meu pare és molt tossut. Molt tossut. Sí, molt tossut. Em sembla que el que passa és que quan jo vaig néixer, el metge es va pensar que jo era un nen, perquè el meu cos s'assemblava molt al dels altres nens. Tenia penis, val? Però el metge s'havia equivocat, vale? No tots els cossos són iguals. Els metges són persones adultes i els adults de vegades també s'equivoquen. Hola. Hola. Els seus pares van fer cas del metge i li van posar de nom Alexandre i el van criar com si fos un nen. Però quan l'Alexandra, ella va aprendre a parlar, els va explicar en paraules que estaven equivocats. La seva mare ho va entendre de seguida i li va començar a dir Alexandra. Però el seu pare encara no ho ha entès. I ja fa temps que li ha explicat en paraules, si no ho entén. Carinyo, així, molt bé. Cada vegada que vaig a casa del pare, diu que sóc el seu fill i em crida per el meu nom d'abans. Oi, jo intento tenir molta paciència amb ell. Les persones grans de vegades també són molt difícils. Jo dic que sí, quan me pregunta si vull anar a pescar amb ell. I miro de fer cara, de passar-m'ho bé, perquè és que a mi això de pescar no m'agrada gens. El meu pare vol que posi el cuc a l'am de la canya de pescar, però és que a mi m'agraden els cucs, no m'agrada matar-los, clavant-los allí. Però ho faig perquè ell estigui content. A vegades vaig amb ell a veure les competicions de lluita lliure. M'avorreixo d'allò més, però amb ell el fa feliç. Però... Li agrada que l'acompanyi. Però té un llibre, mama. Sí, té un llibre per no avorrir-se tant. Sí. I l'any passat, per Halloween, vaig voler fer el truco-trato vestida de bruixa de l'espai. Veieu? Quina disfressa de bruixa de l'espai, més xula. Però el papa li va agafar una rebequeria increïble. A la botiga es va tirar al terra i vaig haver de comprar una disfressa de superheroi perquè es tranquil·litzés. Mira quina cara fa l'Alexandra. Oh, quina vergonya d'anar amb aquest pare a comprar que li agafen marranades enmig del passadís de la botiga, no? Llavors, la nit de Halloween, una veïna em va dir que estava molt contenta de veure que una nena estava vestida de superheroi, perquè les nenes poden disfressar-se del que vulguin. Jo li vaig explicar a la veïna que jo volia anar vestida, que jo no volia anar de superheroi, que jo volia anar de bruixa del espai, però que m'havia posat de superheroi perquè el meu papa estigués content. No sé si la senyora ho va entendre o no, però em va donar un munt de xocolatines de les que més m'agraden. Potser era un premi per haver fet content al meu papa. No ho sé. La mama se pensa
Que quan es vaig dir que jo no era el seu fill, sinó la seva filla, el papa va sentir com si el seu fill s'hagués mort. Que per dins el seu papa va pensar, oh, el meu fill s'ha mort. Diu, però això és una bestiesa, perquè jo estic viva, estic molt viva, i a més, no he estat un noi, mai. Ai, les persones grans es pensen que poden decidir com han de ser els nens i les nenes, però les coses no funcionen així. Només nosaltres podem decidir qui som, i a vegades és difícil, perquè la gent no ens veu com són, encara que els ho diguem moltes i moltes i moltes vegades. A mi em fa mal que el papa no me vegi a mi com sóc, perquè jo l'estimo i no me vull enfadar amb ell. Però li fa mal que no la vegi tal com és. El que passa és que de vegades les persones adultes són molt infantils. Veus? La nena cuida del papa. L'Alexandra ha de cuidar del seu papa perquè encara no l'ha entès. Potser quan sigui gran el seu papa ho entendrà. Jo crec que l'acabarà entenent. Aquest conte es diu El meu pare es pensa que sóc un noi i és de Sophie Labelle. És de la biblioteca de Vila-seca, però suposo que el tindran en més biblioteques. Sophie... crec que ho veieu del revés, vosaltres. El meu pare es pensa que sóc un noi. I ara us explicaré un altre que també és de la biblioteca i es diu Ara em dic Joana. És de dos autors, Jessica Walton i Dougal McPherson. Ara em dic Joana. T'agrada aquest conte, Àlex? Sí, mama, però sisplau, meteu-se això. Ara no puc, mi amor. Espera. Té, ja està. A veure. Així. El Martí i l'osset Joan juguen junts tots els dies. Munten en bicicleta pel pati, planten verdures al jardí i mengen sandvitxos per dinar a la casa de l'arbre. Són molt amics, juguen tots els dies. Quan plou, berenen a dins de casa. Què bé s'ho passen? Un dia, el Martí va veure que feia sol des de la finestra de l'habitació. Hurra! Va cridar, vinga Joan, anem al parc a jugar. Oh, però l'osset Joan no tenia ganes de jugar. Estava moix, estava pansit i com a trist i no estava animat. Oh, Joan, sembles trist. No t'amoïnis, anar al parc t'anirà bé. L'osset Joan no estava gaire segur, però hi van anar al parc. Oh, vaja, el gronxador tampoc t'anima. Què et passa, Joan? M'ho vols explicar? Oh, Joan, oh, Martí, però si t'he dit el que em passa, potser deixaràs de ser el meu amic, li va dir l'osset Joan. I el Martí li va dir, però Joan, què dius? Si jo sempre seré el teu amic. Passi el que passi. Què et passa? Diu, mira Martí, necessito ser jo mateix. Dins meu sempre he sabut que sóc una osseta. No sóc un osset. M'agradaria dir-me Joana i no Joan. Li va explicar al seu amic. Oh, se van fer una abraçada gegant i el Martí li va dir, era per això que tenies tanta pena. A mi m'és igual si ets un osset o una osseta, el que importa és que som amics. Oh, Martí, ets el millor amic que podria tenir, va dir l'osseta Joana. Mira quina abraçada. Mira, com que ara ja estàs més animat, què te sembla si truquem a la nostra amiga Ada? I la van trucar. Hola, Ada, som al parc, que vols venir a jugar? És clar que sí, Martí, acabo de construir aquest robot que tinc entre mans i vinc. L'Ada és una enginyera. Espavilada, molt llesta. Ja ve l'Ada al parc. Hola, Martí, hola, Joan, va dir l'Ada. Hola, Ada, va dir el Martí. Ara el Joan ja no es diu Joan, ha canviat de nom, se diu Joana. Oh, quin nom més bonic! Vinga, Joana, anem a jugar. Ai, diu la Joana, però abans me canviaré el corbatí. Portava una corbateta aquí, diu, me'l posaré al cap i així portaré un llacet, que sempre he volgut.
I l'Ada diu, molt bé, doncs jo me trauré la cua, que prefereixo tenir els cabells sols. Clar que sí, ens hem de posar allò que ens faci feliços. I el Martí, l'Ada i la Joana van jugar tot el matí fins que va arribar l'hora de tornar a casa. Ja quedarem un altre dia per berenar, va dir el Martí. I l'Ada va pujar al seu patinet i va dir, d'acord, quan vingui a berenar amb vosaltres portaré un amic. Ah, tu saps qui és, no, l'amic? No ho diguis, Àlex. No ho diguis encara, és una sorpresa. El Martí i l'osseta Joana juguen junts tots els dies. Munten en bicicleta pel pati, planten verdures al jardí, mengen sandvitxos a la casa de l'arbre i quan plou, berenen a dins de casa. El robot. Ah, berenen amb l'Ada i l'amic era el robot que ha construït. Sí. Ja està. Mama, però pots trobar això? Ajá, voy a contarles una historia de un personaje que vive en el Caribe y que se llama Anansi, al que le pasan unas historias maravillosas. La historia que les voy a contar pasó hace mucho tiempo, cuando los animales y los pájaros hablaban. Sí. Pues en ese tiempo había mucha hambre, había una sequía terrible, los árboles no daban frutos y las raíces se marchitaban y todos los animales estaban pasando mucha hambre, incluyendo a Nancy. Los únicos que no tenían hambre eran los pájaros. Y ustedes se preguntarán, ¿y por qué los pájaros no pasaban hambre? Porque los pájaros volaban hasta una isla que tenía árboles de mango. Y ahí se comían esos maravillosos frutos rojos y amarillos y volvían sin hambre. Y Anansi escuchaba las conversaciones de las guacamayas y de los pájaros, hasta que un día se animó y les dijo, por favor, guacamayas, por favor, pájaros, por favor, pajaritos, llévenme a esa isla para probar esos mangos. Pero los pájaros le decían, no, Anansi, tú no eres un pájaro, tú no vuelas, tú no puedes ir a la isla. Y Anansi se quedó con aquella idea y con aquella hambre y comenzó a pensar y a pensar y a pensar hasta que tuvo una idea. Pedirle a cada pájaro una pluma. Y así fue. A los pájaros grandes les pidió una pluma grande y a los pájaros pequeños una pluma pequeña. Y con esas plumas se construyó unas enormes alas. Sí, y cuentan que una mañana se subió un cocotero allá se lanzó a Anansi con sus enormes alas a volar y a volar hasta que aterrizó en un enorme árbol de mango y comenzó a comer mango como un loco y comía y los pájaros preocupados veían cómo Anansi se comía todos los mangos hasta que la guacamaya mayor se acercó y le dijo, Anansi, si sigues comiendo los mangos de esa manera, nos vas a dejar a todos los pájaros sin mango para allá. Pero Anansi no le prestó atención y siguió comiendo hasta el atardecer. Los pájaros entonces recogieron cada uno la pluma que le habían dado a Anansi y se regresaron volando. Anansi, cuando ya estaba saciado de tanto comer mango y quiso regresar, comenzó a buscar sus alas, las plumas, y no las encontró. Cuentan que Anansi tuvo que dormir solo aquella noche en la isla y pasó mucho miedo. Y al otro día tuvo que regresar nadando y cuentan que casi se ahoga. Y así cuentan en el Caribe esta maravillosa historia de Anansi la araña. Un cavaller que se deia Arnau i vivia en un poble que se deia Montblanc. Van a casa a trucar la seva àvia i llavors em va sortir i llavors em va marxar.
I llavors ens va sortir una princesa i va sortir a passejar i estava aquí tranquil·leta jugant. Va vindre el Black i va jugar mentre el cavaller i la princesa estaven jugant. I després va vindre la Losa a jugar i va descansar. Van anar a casa seva tots, a sopar i a dormir. T'ha contat com t'ha acabat. Avui us vull explicar una història d'un núvol que segur que tots coneixeu. En Nimbus. En Nimbus és un núvol blanc i esponjós com el cotó fluix, que viu en un poble i està suspès a dalt al cel. I li agrada molt viure en aquest poble, perquè pot observar com els rajos de sol il·luminen les teulades, pot observar els seus carrers, pot observar els boscos, les plantes, els animals, i també pot observar la gent que viu al poble, que és molt feliç. En Nimbus, en aquest poble, està molt i molt content i viu molt tranquil. Però un dia, en Nimbus es va començar a enfadar una mica. Mireu, va començar a bufar el vent. I en Nimbus s'enfadava, però per què em fas fora? Li deien Nimbus al vent. I el vent, home, per què em fas nosa? Jo vull bufar, surt d'aquí. I en Nimbus cada vegada s'enfadava més i més i més, fins que, mireu, es va posar tot vermell, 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 potapum, brum, llamps i trons van començar a caure damunt del poble. I la gent tota espantada es va amagar dins de casa. I en Nimbus, en veure això, que la gent s'amagava i no passejava pels carrers, es va posar molt trist i va començar a plorar. Va començar a plorar perquè li sabia molt de greu haver-se enfadat així i no volia que la gent s'amagués. Ell volia veure la gent feliç pel poble. Es va enfadar i va plorar dies i dies i dies. I va plorar i plorar. Fins que, a poc, els rajos del sol van començar a brillar una altra vegada al poble. I en Nimbus va començar a notar l'escalfor del sol. I es va tornar tranquil i una altra vegada sentia aquella calma del poble. I mireu, la gent va tornar a sortir al carrer, que és el que li agradava a Nimbus, que la gent passegés pels carrers del poble. I els rajos del sol tornaven a il·luminar les teulades. I en Nimbus podia tornar a observar les plantes, els animals, el bosc. I és així com se sentia alegre i feliç. I des d'aquí, en Nimbus us vol dir a tots i a totes que tot anirà bé.